Ràdio Ciutat de Tarragona. Bon dia, què tal? Com esteu? La família creix i això ens fa molt feliços. En 30 minuts començarà la transmissió del partit del Nàstic, com ho estem fent des del 18 de maig de 2014. Farem 7 anys de transmissions. 7. Ajudes poques, facilitats algunes, col·laboradors moltíssims i brillants, maldecaps tots els del món, greuges algun, il·lusió i ganes d'explicar l'evolució del Nàstic el que més. Per què diem tot això en començar avui la transmissió del partit del Nàstic? Perquè avui tripliquem a Ràdio Ciutat de Tarragona els esforços, amb la il·lusió i les ganes de sempre, perquè si alguna cosa ens caracteritza a Ràdio Ciutat de Tarragona és lluitar contra els elements i oferir-vos novetats, alternatives, millores, experiments, fricades. Ens agrada créixer. Creiem en la ràdio i en les noves tecnologies. Seguim, treballem, suem, plorem davant les dificultats i ens felicitem també quan creix la família. I avui és un d'aquests dies. Avui passa això. Avui a Ràdio Ciutat de Tarragona us oferim un triple producte que ningú més us pot donar. Ningú. Som petits i pobrets, és veritat. Però ningú, absolutament ningú, ens guanya en ganes. Ningú. Avui podeu seguir la transmissió del partit del Nàstic mitjançant l'equip habitual, el convencional, amb la Paula, amb l'Álvaro Herrera, amb l'Antoni Pinilla, l'Anton Gasol, com sempre està amb nosaltres, l'Òscar... Però avui també podeu seguir, ja el sabeu, des de fa unes quantes setmanes, la transmissió del partit del Nàstic amb l'equip de Twitch, que encapçala l'Arnau Curto. Bueno, allò és una bogeria, eh? Una bogeria. Uns som els convencionals i els altres els bojos que ens estimem molt. Però atenció, a partir d'un quart d'una, a partir de les 12:15, la transmissió també del partit del Club Bàsquet Tarragona. Íntegra. Íntegra. D'inici a final. Sílvia Petit, Eric Rosique, Jonay González i Júlia Camproví us explicaran tot el que passi al CBT Gran Canària B, que juga al pavelló del Serrallo. Íntegra, tot, de principi a final. Ho faran durant les pròximes setmanes també perquè narraran íntegrament els altres 4 partits que queden per acabar la Lliga regular. Benicarló, Navarra, La Roda i Jairis, un equip d'Alcantarilla, de Múrcia. Són aquells moments de creixement on cal agrair especialment als col·laboradors que estiguin amb nosaltres. Bar Petit Tàrraco, Pizza Imperial, Repsol, Javier Guijas, Ematsa, Matalasseria Jordà, Servirre Prodau, Campings.cat o Movistar. Si algú més es vol unir a la família, no cal que us diem que sereu sempre benvinguts. Sempre. Perquè el Quim, l'Albert, l'Anna, tota la família de la ràdio en definitiva, els companys de viatge també dels Podcast City, la gent que fa la família de Ràdio Ciutat de Tarragona, estem contents. Estem contents per créixer una miqueta més. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Gràcies també a les ràdios del territori, que ens feu confiança, Altafulla, Constantí, Montblanc, Hospitalet de l'Infant o la Selva del Camp. Gràcies, de veritat. Avui creixem una miqueta més. Avui, triple producte. La transmissió del Nàstic convencional, la transmissió de Twitch i el partit del Club Bàsquet Tarragona contra el Gran Canària. Tot íntegre. Podeu escollir. Ràdio Ciutat de Tarragona. Comencem la prèvia de la jornada 21 del Campionat de Lliga Segona B, grup 3, subgrup A.